Diu que la cultura no importa. Benvingudes i benvinguts a una secció especial que li hem dit dramaturgs al micro i que em fa molta il·lusió perquè sempre és com molt evident fixar-se amb l'actor o actriu que té un paperet a una sèrie de Netflix que de cop té centenars de milions de milers de seguidors i que comença a fer fotos estil com si fos una celebrity rotllo Kardashian, però molts cops com no ens fixem en les persones que realment posen les paraules a la boca d'aquesta gent. I encara menys jo crec quan és el cas de dramaturgs joves, no? La famós pregunta d'on estan els dramaturgs joves. Bé, estan a l'estudi d'ICAT amb nosaltres i benvinguts. Moltes gràcies per venir. Gràcies per convidar-nos. Què tal, com esteu? Bé. Bé, molt bé. Ells són la Tona Sinyol, Mònica Molins i el Joan Escrivà Escolà i tots ells han passat pels estudis de direcció escènica i dramatúrgia a l'Institut del Teatre i participen com a autors. Els uneix el fet de participar en els microdrames del programa d'ICAT Això és un drama. Però bé, comencem pel principi, que és el moment on digueu papa, mama, jo vull ser dramaturg. Expliqueu-me una mica, d'on surt això? Ho teníeu claríssim des del principi? Us ho heu trobat al llarg de la vida? Com ha anat? Jo m'ho vaig trobar, perquè jo volia ser actriu i vaig estudiar 4 anys de teatre musical i com que no hi havia manera, anava fent càstings a Madrid i no hi havia manera, vaig acabar escrivint-me les meves coses i llavors em vaig adonar que m'agradava escriure i que a més també m'agradava dirigir-ho. I a més segur que era superútil, no?, tot el que tenies d'interpretació a l'hora d'avançar-ho. Com sembla amb la resta de casos? Jo vaig ser incapaç de dir mama vull ser dramaturg perquè no sabia ni que era un dramaturg. A dia d'avui encara no ho sap. Exacte. Sí, és una feina que no es coneix gaire, però jo m'agrada molt escriure des de petit, em presentar als Jocs Florals, no? Pues això, una passió per l'escriptura, la llengua, i la veritat és que vaig pensar, a veure, un lloc on pugui aprendre a escriure millor, doncs l'Institut del Teatre em sembla una bona opció, i llavors em vaig apuntar i vaig descobrir moltíssimes coses, entre les quals que és fer dramatúrgia, ser un dramaturgista, bueno, tot el món aquest que tampoc es coneix des de baix dels escenaris, no? Mònica, t'ho trobat? Jo sí, he trobat. De fet, jo tota la vida havia fet teatre, però de forma, doncs, quan ets petit extraescolar i tal, i després vaig passar per tot arreu, vaig estudiar disseny gràfic, vaig estar molts anys en el món de la música, i de sobte un dia vaig veure molt clar que el que volia fer era fer teatre i no era tan sorprenent perquè n'havia fet tota la vida, però veure clar que ho volia fer de forma professional va ser un camí. Ara comentàveu, de fet ho deies tu, Joan, que tots heu estudiat a l'Institut del Teatre. Crec que des de fora tots tenim claríssim el que serien les classes d'interpretació de l'Institut del Teatre, o almenys com ho pintaven a plats bruts, però què feu realment als estudis de dramatúrgia? És una bona pregunta. Aquest silenci no ens agrada gaire als profes. Esteu entre l'últim any, no? Alguns de vosaltres ja graduats. Què seria, diguéssim, les assignatures bàsiques, les feines, perquè ens ho puguem imaginar? Escriure, no? És una base, no? Una bona base d'escriure, escriure, arrugar i tirar, no? I tornar, i això és una mica com el fons d'armari dels estudis, no? I després, bueno, hi ha molts jocs, no?, que pots fer a través de l'escriptura, no?, que quan te'ls expliquen els aprens a reconèixer i els aprens a utilitzar, no? I veus exemples, no?, que poden ser útils per després tu copiar i imaginar diferent, no? Les diferents eines del temps, l'espai, el llenguatge. Totalment. Jo crec que a mesura que vas avançant en els estudis, inclús també primer i segon, et pots anar fent una mica el teu itinerari. De fet, els estudis són direcció i dramatúrgia. Dramatúrgia és només una branca, però tu pots triar assignatures tant de direcció com inclús transversalment assignatures d'interpretació, si t'interessa, o inclús d'escenografia. Llavors, crec que et pots anar modelant una mica segons els teus interessos. Molt bé. Ara dèieu que era escriure. Doncs anem a parlar del procés d'escriure teatre. Això és potser el que m'inquieta més de tot, perquè clar, jo m'imagino Word obert, Times New Roman 12 i una pàgina en blanc amb el cursor fent pampallugues al teu davant. Com es comença? El minut 0 com és? De qualsevol text, qualsevol encàrrec, qualsevol idea. Pànic. Pànic. Jo he començat a fer la tàctica de tu escriu i després retalla. Perquè si no, no comences mai, no? Primer no us vomitar. passa a vosaltres? Exacte. Sí, Tens una idea, vomites i després ja ho vas construint.
Sí, totalment. A mi em passa que tinc arxius i arxius amb la data i tal, sí. I llavors, hòstia, però d'aquest m'agradava això, de l'altre m'agradava l'altre, agafar, fer un Frankenstein, cortar, pegar... Sí. No sou d'aquelles persones que s'obsessionen amb l'estructura i fins que no està tot clar no es posa a escriure després, eh? Ojalà. Sí. Bueno, a vegades et pot servir una mica, no?, fer una mica d'estructura prèvia, però jo el que tinc molt clar sempre és que allò ho reescriuré, el que estic escrivint. Vull dir que no em sortirà una genialitat que acabaré, sí. posaré el punt i final i allò s'anirà... Sí. No, Bueno, de fet, sempre diuen que la feina del dramaturg o de l'autor és la de reescriure. Si no de Exacte, no l'escriure, escriure, sinó sinó- reescriure. És el que més costa. Com a mínim a mi és el que més costa, perquè escrius, et sents com el gran geni, no? I de sobte dius, vale, t'has de posar, sí, t'has de posar a rellegir el que has escrit i t'enfrontes a tu mateix, i això és durillo. I parlant de reescriure, quan acaba la feina del dramaturg? El dia de l'estrena? O inclús després també hi han coses que a vegades estàs allà? Perquè els assajos entenc que podeu tenir un paper, depèn del cas, no? I part del procés de creació, però també amb els intèrprets al davant. Al principi us he presentat amb aquesta etiqueta de com les veus joves, no? Els dramaturgs joves, a vegades fa una mica de rabieta, però vosaltres creieu que teniu un tema generacional que us uneix, ja no només vosaltres tres, sinó potser amb la resta d'escriptors o dramaturgs de la vostra edat? O no? O cadascú va per lliure i això és més una construcció que fem des de fora? No, jo crec que sí que, sobretot quan estàvem a l'institut, ho veiem clar, no?, de la gent que estàvem estudiant, de que hi ha una... O sigui, et parlen d'una realitat que tu no és la que et trobes a l'acabar els estudis. O sigui, la gent que t'ensenya, no?, que és gent que ha rodat una mica, no?, ha viscut una època on hi havia molts recursos, no?, a l'escena, o molts més dels que hi ha ara, i clar, tu al·lucines de que, clar, que surts i dius, hòstia, pues que no hi ha res, vull dir, és que m'ho he d'inventar tot, la feina que vulga fer. Jo crec que el que ens uneix és la desmotivació. Uau! Hosti, he vingut Tenim contundent. titular, He vingut tenim titular. contundent. No, però en el sentit, agafant una mica la línia del Joan, vull dir que quan surts no tens gaires oportunitats ni d'ensenyar la teva feina, ni de... Vull dir, a veure, Sí, sempre pots una mica, però en general... clar. Sí, jo desmotivada no estic, però sí que... Jo tampoc, era un però sí que és veritat títol. però sí que és veritat que hi ha com una sensació que costa molt, que hi ha molta gent, cosa que per mi és meravellós, però hi ha molt poques oportunitats, llavors ens ho busquem nosaltres, d'alguna forma, o els foradets que hi ha costen molt d'omplir, hi ha la sensació que sempre són els mateixos, no? El típic tap generacional i aquestes Exacte. coses. Perquè amb aquests mateixos que hi són sempre, o vaig obrir unes cometes iròniques, els autors consagrats, vosaltres a nivell d'històries i de textos veieu una diferència entre el que podríeu estar fent vosaltres? És a dir, els autors boomers que expliquen altres històries i vosaltres no? Què creieu? Jo crec que sí. A mi, l'últim text que vaig escriure em van dir que era postadolescent. Quin compliment. M'ho prenc com un elogi. Postadolescent o preadult, no sé què és pitjor, però... Sí, crec que molt... Jo ho noto amb continguts per començar, no? O sigui, que hi ha temes que, ostres, que no surten, que ens atravessen d'una manera heavy a la gent més jove i que no surten a les obres més consagrades. I per això també jo crec que surt una mica les energies per insistir, per dir, hòstia, és que hi ha tota una sèrie de coses que no s'estan portant a l'escena i que si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. Sí. I quins diríeu que són els vostres referents? Perquè segur que tots aquests canvis generacional també es nodreix, no?, de moltes coses diferents, que potser no tenen ni per què ser autors, simplement. Pot ser que t'inspiri el videoclip de tal, l'univers que té o coses així. Qui diríeu? Aquesta pregunta és la complicada, Però vols un nom o vols... En general. Em serveix qualsevol idea. A mi el món musicalero. Sí, eh? Jo sóc molt musicalera, sí. I diguéssim el musicalero clàssic, Broadway i tota aquesta, diguéssim, de lluentons i grans Exacte, espectacles. i purpurina, i sí. I si pots posar 30 plomes, no em posis 29. Exacte, sempre més. I sempre n'hi cap una més. I la resta, també pensant una mica en quan vau començar a acostar-vos a aquest món, era perquè teníeu alguna obsessió, veieu algú, diguéssim, com a objectiu de jo vull estar allà dalt fent això? A mi no... En realitat, clar, referents n'hi ha molts, però a mi el que em va costar aquest món va ser la sensació de família que es crea quan fas un projecte. Això és el que realment... És veritat, però quan rasques dius què em motiva d'això. I aquest
feeling, no? Quan tens una cosa que t'agrada molt i que la comparteixes amb gent que està motivada, és molt guai. Jo potser com a per ofici, l'admiració podria, per dir un nom, la Lluïsa Conill és una persona que a mi em fascina una mica perquè és una persona amb molt ofici, molt que s'hi ha dedicat molt, no? que treballa molt, però també és veritat que jo ara veig que una cosa que em crida molt és tot el tema del text com un llenguatge més, no? I d'hibridar el text amb tots els altres llenguatges escènics, no? I no fer un tractament tant del text acabat, no? I imprès, no? Sinó que és com un element més del procés que en aquesta família, no, de la que parlaves doncs es va alimentant un diàleg que el va modificant també, no? Totalment. Vosaltres heu compartit aquest encàrrec d'escriure els microdrames per al programa d'ICAT, o sigui que anem a veure si heu fet una mica de família o no. Ho hem comentat fa una estona, vosaltres sou els autors de microdrames del programa d'ICAT, Això és un drama, que són com històries dramatitzades, no?, en format àudio, és a dir, que són per escoltar uns 10-15 minuts que podeu trobar a la carta i, de fet, heu d'anar a buscar-les i clicar-les. Com va ser aquest encàrrec? D'on va sortir? O la convocatòria? Doncs, de fet, vam rebre un correu de l'Institut del Teatre que deien que tornaven a fer la nova edició de l'Això és un drama i que buscaven dramaturgs per escriure les seves peces. Llavors havies d'enviar un projecte i et seleccionaven. Sí, jo com veig el missatge, jo tenia una espineta clavada al cor perquè hi ha una assignatura a la carrera que fas amb la Teresa Vilardell, amb la no? Vilardell, sí. Que fas una mica de guió radiofònic, i jo havia fet com un esbós allà d'un projecte que mai... Tants projectes, no?, que fem a l'Institut del Teatre que es queden allà. I llavors era com, ostres, és l'oportunitat. Vinga, va, som-hi. Això sí que potser arribarà a la ràdio, no? I em va fer molta il·lusió i mira, vaig presentar el projecte i vaig tenir la sort que els va agradar i estic aquí. Però quan ho feies tu amb la Vilardell no ho fèieu? Perquè abans, o sigui, crec que aquest és el segon o tercer any que ho fan amb convocatòria, però abans els textos els feien els alumnes d'aquesta assignatura de la Teresa Vilardell. No ho vas fer tu, eh? Ah, vale, doncs res. Doncs d'aquesta convocatòria, ells tres, més el Mia Parcerissa, van ser els seleccionats per fer finalment aquestes microdramatúrgies, que a més aquest any heu comptat amb l'assessorament del Museu d'Història de Catalunya, no? Com ha sigut això? De quina manera heu treballat junts amb ells? Doncs, bé, de fet era un encàrrec, no?, per part de l'equip de l'Institut del Teatre i del Museu d'Història de Catalunya. Llavors teníem assignades 8 èpoques, no?, em sembla que eren? Sí. Que és les èpoques en les quals es divideix el Museu d'Història, i a cadascun ens va tocar fer dues èpoques. Aquest era l'encàrrec, no? Sí. Expliqueu-nos quines heu acabat fent d'èpoques. Jo he fet... Ostres, que els noms de les etapes, com els deien ells, no me'n recordo, quedaré molt malament. Sí, com els diem nosaltres, no? Ja, sí, clar. Sí, perquè tenen el Museu d'Història de Catalunya té aquests titulars, no? Sí, exacte. De l'obertura, el mar, la conquesta... Sí. Però més o menys... Jo tinc el franquisme i el que diem la transició. I la veritat és que, a part de fer-nos l'encàrrec, també ens vam posar com una persona de referència, no? Un historiador, una historiadora, que en el meu cas va ser el Martín, no puc marxar d'aquí sense nombrar-lo, perquè no, ha sigut un treball molt xulo i gràcies a ell tot ha agafat una volada, no? I una rellevància històrica que la ficció, vull dir que és la nostra especialitat, però està guai també que pugui tenir un valor en aquest sentit. Perquè la documentació realment té un pes important, ara parlo també més en general, però fent una peça històrica entenc que encara que finalment ho vulguis estripar, no? Miro la Mònica perquè sé que la seva història està bastant estripada, has de partir de... Sí. Bé, de fet, jo feia 2 èpoques, una és els Reis Catòlics, bàsicament, i l'altra és la Guerra Civil. En el cas de la Guerra Civil jo partia d'una documentació, partia d'una carta, de fet, i aquí em vaig ser una mica més centradeta, com si diguéssim, i a l'altra me'n vaig anar una mica més de l'olla, però evidentment sempre t'has d'agafar algun lloc, vull dir, no pots anar dient mentides por ahí. No pots anar dient mentides por ahí, també m'agrada. Com a títol. En el teu cas, Tona, com va ser? Jo vaig fer l'etapa 2, que era a partir dels visigots, musulmans, tot això. Llavors hi ha un personatge que és un fantasma que va explicant la història a partir de com l'ha viscut ell en unes runes romanes. I després l'altra etapa és la de la Guerra de Successió. Jo vaig agafar la Guerra de Successió. Llavors hi ha un flashback d'un personatge que va explicant també. Vinga, doncs ja per acabar, arriba el moment d'una mica de promo. Per tant, teniu, us deixo 3 frases, com el que pugueu escurçar al màxim per fer una mini sinopsis de les vostres històries. Aquí la idea és que sigui com una cartellera però de microdrames en aquest cas, perquè tothom que acabi aquest vídeo, que acabi d'escoltar-nos, pugui anar a la carta i buscar la vostra història. Qui vol començar? Qui s'anima? Ui.
Joan, dispares? Que et veig... Jo? És un moment de glòria. Vinga. Doncs jo he fet dues microdramatúrgies, no? Una es diu Antetransició, i llavors aquesta una mica recull el mite de la pastora, que era un maqui intersex de les muntanyes del Maestrat, i crec que és molt interessant perquè recull tota una història que ha quedat molt poc explicada, que és la dels maquis, no? De la resistència al franquisme armada, però també al mateix temps agafa tot el tema de la intersexualitat i què són aquestes identitats i com es tracten, no? Dins de la societat, també dins de col·lectius d'esquerres, no? O progressistes i revolucionaris. Déu-n'hi-do, 10-15 minuts això, que dona per obra amb entracte i tot. I l'altra és la més contemporània, que es diu Intransició, i és una adaptació d'un relat de la Joana Raspall, de fet, que l'he maltractat una mica perquè l'he col·locat a una altra època que no és la pròpia del relat, però que recull molt la duresa de la vida rural, no? I com amb quina violència irromp també el capitalisme i la ciutat i com destrueix tot aquest microcosmos, no? Que és el món rural nostre. Molt bé, no ens queda dit, dona, passem a les teves. La primera que es va escoltar la setmana passada es diu Llinatges, i la sinopsi és una mica una noia que té un terreny, no? I una propietat i està fent obres per enderrocar el que hi havia i i construir uns pisos. I llavors hi troben ruïnes. I llavors han de parar les obres. I apareix un fantasma que només la persegueix amb ella i ja veureu. A veure, si l'escolteu ja veureu què passa amb el fantasma. I la segona, vaig partir d'un fet real, que és a l'església de Sant Vicenç dels Horts, que no marxaré d'aquí sense reivindicar el meu poble. Ben fet. Hi ha la tomba del baró de Cervelló. I llavors, quan la van trobar també unes restes d'una noia que no van saber identificar. Llavors, jo a partir d'aquesta figura he fet una ficció de qui devia ser, de quina era la seva vida i què va passar amb ella. Molt bé. I ho hem comentat una mica abans, però Mònica, les teves. La meva, la que se'n va més enllà, es diu Fanart catòlic, la preqüela. És que l'he escoltat. I bàsicament parla de la relació entre el Don Sarroig d'Ivorra, que és un personatge real, i Ferran el catòlic. El Don Sarroig va ser la mare del primer fill de Ferran el catòlic abans de casar-se amb Isabel, i bàsicament són dos adolescents actuals posats en aquella època i en aquella situació. I tot el que els passa, no faré spoilers. I la segona passa durant la Guerra Civil, parteix d'una carta que vaig trobar a casa del meu avi que narra bàsicament un afusellament. Em vaig documentar i es gira al voltant de la figura de la dona que espera que el marit torni a casa. I, bueno, evidentment no torna. Això no és un spoiler, però tot el que passa al voltant doncs, és el que és interessant. Haig de dir que jo les he pogut escoltar i realment valen molt la pena, o sigui que convido a tothom que després d'això vagi a buscar-les i a clicar-les, que segur que passaran una bona estona i que més serà interessant com acabeu de veure. Moltes gràcies per ser aquí. A vosaltres per convidar-nos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Queda dit, ens veiem, adeu.